Presentem Els valencians des de quan som valencians, de Vicent Baidal, un treball publicat per Editorial Afers. Vicent, benvingut. Hola. Els valencians des de quan som valencians. Allò de que dia Joan Fuster que els valencians tenim partida de naixement és real o no és real? Bé, la idea tradicional és que la partida de naixement diu que naixem en 1238, quan Jaume I conquereix el regne de València, no el conquereix, el funda, de fet, el crea. Per una banda, cert, però el que s'estudia en el llibre és el procés de formació de la identitat de la gent que va arribar al Regne de València a partir de 1238. Van arribar sobretot catalans, un 65% més o menys, segons va calcular Enric Guinot, dels nous pobladors del regne venien de Catalunya, també un 30-35% d'aragonesos, i com eixa gent, barrejant-se, fusionant-se al llarg de les generacions, en 4-5 generacions, arriba un moment que comencen a sentir-se i a formar part d'una nova identitat que és la valenciana. I aquesta identitat en què es fonamenta? Quins trets té? Quines peculiaritats té? Bé, sobretot en aquells moments inicials, perquè clar, estem parlant de les primeres generacions que comencen a sentir-se valencians, està vinculat als furs de València, a les lleis i també a les fronteres del territori. I també, sobretot, al govern mancomunat de la gent que vivia en el Regne de València. Jo estudia en el llibre com, sobretot, en les Corts Valencianes i també la Generalitat Valenciana, que va aparèixer llavors, a mitjan segle XIV, com a organisme de recaptació dels impostos dels valencians, com en eixes institucions, els que les gestionaven, els governants, ja foren nobles, ja foren eclesiàstics, ja foren gent de les ciutats, van començar a donar-se compte que havien de tindre cura, que havien de gestionar la vida d'una sèrie de persones que habitaven el territori. I a partir d'aquesta idea, d'aquesta concepció, diguem un poc que es va formar la consciència de ser un poble particular, de ser una gent que havia de gestionar les coses de manera comuna i eren els valencians del Senyal Segura. Quins fons documentals has treballat? Bé, el llibre, tot i que el títol podria suggerir que és un assaig, perquè és molt evocador, és una investigació historiogràfica pura i dura. És part de la meva tesi doctoral, que vaig llegir fa 5 anys, i després ha anat un poc millorant, i les fonts són sobretot de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que és un arxiu que per als segles, sobretot del XIV, ha sigut poc explorat relativament pels historiadors valencians. Jo vaig fer la meva tesi allà i sobretot els documents provenen d'allà. També hi ha en segon lloc molts documents de l'Arxiu del Regne de València i de l'Arxiu Municipal de València i després d'altres arxius adjacents i de fonts publicades. Tota tesi doctoral comença en una pregunta que et formules, tu te la formules i t'intentes de donar resposta. I quina resposta arribes? Quina conclusió arribes? Bé, la veritat és que la tesi doctoral... Sempre és una qüestió polèmica, sempre que parlem dels valencians sempre és polèmic. Però la tesi doctoral en realitat tenia un altre objectiu totalment diferent. Es deia la tesi doctoral Sistemes fiscals, relacions de poder, identitat col·lectiva al Regne de València. Eixa identitat col·lectiva al Regne de València el vaig afegir al final quan fent l'altra investigació, la que m'interessava a mi, que era el naixement de la Generalitat Valenciana, vaig veure, em va vindre a la cara clarament com es formava aquesta identitat i ho vaig afegir a la tesi. És a dir, no era una de les preguntes inicials, sinó que la mateixa documentació em va donar la resposta, una resposta que jo no buscava, però sí que m'interessava. I la resposta final és que la identitat valenciana es forma entre el moment de la conquesta, 1238, i 1330-1350. 1330-1350, almenys el que he trobat jo, és quan comencen clarament els valencians a dir-se valencians. Fins a aquest moment no hi havia cap gentilici comú per a tots, però en canvi, a partir d'això de 4-5 generacions després de la conquesta, hi ha una sèrie de gent que comença a dir que els habitants del Regne de València són alguna cosa més, són valencians. I aquesta identitat és la que hem heretat els valencians, molt transformada i molt alterada, però sí que ens continuem dient valencians com fa més de 650 anys. I aquesta teoria la trobem en aquest llibre. Els valencians, des de quan són valencians? Vicent Baidal, publicada per Editorials Afers. Ha estat un plaer de portar la història medieval ací, a la Fira del Llibre i sobretot la identitat valenciana. Un plaer. Molt bé, moltíssimes gràcies.